Així em pariren i així estic. I com que em passen certes coses, així les cante, així les dic. M'he estimat molt la vida, no com a plenitud, cosa total, sinó posem per cas com m'agrada la taula. No hi havia a València dos amants com nosaltres. Feroçment ens amaven des del matí a la nit. Si l'amor era gràcil com l'ala, si la vida era bona, era mala, si el sospir, si el sonet, si la bala. Jo tinc un amor petita, meua i ben meua només. Seràs el ren que fa pujar el pa, seràs el solc i seràs la collita, seràs la fe i la medalla oculta. O recorde amb una fam espantosa de pau, altres veuran pel balsó tot allò. Veig el balcó, la saleta, no ho sé. Jo del meu avi només tinc records d'infantesa, perquè realment va morir quan jo tenia 6 anys i quasi tot el que sé ho he llegit o m'ho han contat ma mare, el meu tio, mon pare. El que m'ha transmès és que realment era una persona molt tendra. El meu avi va ser un home admirable, que va fer molt pel país. La veritat és que tinc pocs records, però encara així vaig arribar a conèixer-lo. M'agradaria saber més d'ell, seure amb ell i preguntar-li moltes coses de la seva vida. Com foren els anys de la postguerra, com es va fer periodista. Com sentia ell l'amor pel poble, si pensava que un dia seria un gran poeta, com es va enamorar. Per a nosaltres el fet de tindre l'estàtua a la plaça és un honor. Qui va ser l'avi? Tu què penses, Vicent? La veritat és que l'avi Vicent Andrés Estellés va ser una figura molt important per al País Valencià, un punt de referència, diríem. Una consciència, no?, de poble, de llengua. Sí, el que dèiem és un referent, la seva poesia molt propera, arriba a tot el poble. La lluita per el poder parlar, no?, ara mateix a tots tranquil·lament en valencià. Així, en l'àmbit valencià, ningú escrivia com ell, vull dir. Quan dic ningú escrivia com ell, vull dir ningú incorpora una manera d'escriure que tracte d'una manera tan directa a la quotidianitat i, sobretot, amb un llenguatge, amb un registre lingüístic tan col·loquial, tan proper a la gent, com Estellés. Vull dir, dit més clar encara, ningú ha escrit tant en valencià com Vicent Andrés Estellés. Poesia, clar. Si haguera de destacar una qualitat, seria la calidesa. Estellés és un poeta càlid, sempre. És un poeta que vol tocar la corda sensible del seu lector, i arriba. Els llocs de referència del nostre avi, jo penso que clarament Burxassot, que és el seu poble, el poble on va néixer. Evidentment Benimodo, que és on tenia la seva segona casa, i Ses Bahia. I, bueno, València. Evidentment València. Jo penso que Estellés és un dels poetes més importants que tenim. I la manera de popularitzar-ho, com ho fan els anglosaxons, és fer el personatge. Primer vaig fer una novel·la per adults, que llitja molt els adolescents, en què parlava de la seva infantesa fins a l'adolescència, i quan ja se'n va anar a Madrid, i va esdevenir tan bé que em van demanar que ho fera per a més xicotets. Bueno, Gemma, què t'ha paregut novel·lar aquesta infantesa de l'avi d'Estellés? M'ha encantat, ha sigut una història fascinant. Tu pensa que ell és un nen que naix en república, que viu la guerra i viu la postguerra. I, clar, és un fill de forners. El duen a una escola privada, li paguen els diners que no tenen. Jo crec, i és una impressió meva, que és l'avi patern, tot i ser analfabet, el que li va entrar l'amor a les lletres. És a dir, jo no he estudiat, però tu has d'estudiar, has de tenir llibres i ho has d'aconseguir. Sempre va estar al seu costat en això, la veritat.
Una altra cosa molt curiosa és el tema del menjar. Jo suposo que està relacionat amb el tema del forn, que antigament, ara també es fan els pobles, portar la cassola de l'arròs. Bueno, tu això ho saps, que ho has explicat també en la teva novel·la. A veure, el tema del menjar és molt important, no? Perquè la poesia d'ell era la mort, el sexe i la fam. I ell havia viscut la postguerra i això és important, no? Marca la vida de les persones, de tots els avis, dels meus avis també. Però ell també té una cosa afegida, que és que quan era molt xicotet costava molt de créixer i sa mare l'havia d'alimentar de pot i de sopes d'all perquè no tenien una altra cosa. Però a ell se li va quedar la sopa d'all, com la cosa més exquisida del món mundial. En casa encara ho fa la mare també. Sí, veritat? Sí, continua marcant encara. I els famosos pimentons, que li quedaven molt, i les olives. Però jo crec que això és molt valencià, no? Sí, i tant, i tant. I després tota aquesta passió per el menjar la podem veure també en les seues poesies, el pimentó torrat, que és, jo crec que la més coneguda. I ho sap explicar, no?, per a que a nosaltres ens entre com dia la molla llagoleta, no? Ganes de menjar. Res no m'agrada tant com enramar-me d'oli cru. El pimentó torrat, tallat en tires. Canta llavors distret, raone amb l'oli cru, amb els productes de la terra. L'agafa així, l'enlaira, el mira i arriba gairebé a l'orgasme, a l'èxtasi, i se'l fot. A part del menjar, realment un altre dels temes més tocats en la seva obra és també la mort. Sí, a ell la mort l'obsessiona. Penseu que quan ell tenia un any, per una qüestió d'herències, al seu avi el maten en el forn. Que això el va colpir molt. També és veritat que el vostre avi s'obsessionava molt, no?, en la mort, però també en el sexe. Des de xicotet ell no se veia guapo ni se veia una gran cosa, però li quedava molt. Ell anava enamorant-se. Conforme anava a una escola, s'enamorava d'una. Canviava d'una escola, s'enamorava de l'altra. Però també hi ha una part de fantasia dins de tot això, no? Sí, clar. Bueno, si no el Benito Bato, que dia ell. El sol t'estima les esquenes, daurant la pell com les arenes. Està clar que del iaio no tenim molts records perquè érem xicotets quan va morir, però de la iaia sí que se'n recordem moltíssim. Sí, jo recordo quan jugàvem a la comba, a la goma, quan ens llegia alguna història, algun llibre. I és molt curiós lo important que ha sigut sempre en la poesia del iaio, sempre, sempre. Està present d'alguna manera, encara que la gent del lector no ho sàpiga, sempre està... Sí que és veritat. Jo recordo un poema que, bueno, tu ja saps que és dels meus preferits. Sempre, de hecho. Que és el de Sonata d'Isabel. A veure si me'n recorde, ell secat mentre escrivia al cap i amb ulls cansats de la cal·ligrafia, he vist enllà, damunt d'una tauleta, que hi ha el racó del nostre menjador. Que hi ha el racó del nostre menjador, entre papers i llibres que m'estimen, com un ocell de ritme popular, com un gresol, una fotografia. El meu tio Vicent és una de les persones que millor van conèixer el meu avi, òbviament era son pare. Sempre ens ha contat històries que ens han ajudat a comprendre qui va ser Vicent Andrés Estellés. Com és que el iaio va aconseguir estudiar en tots els problemes que n'hi havia en l'època? Primer perquè diuen que va sol·licitar una beca, una ajuda, i perquè no va tenir més remei. De totes maneres, jo penso que en aquella època és que no hi havia una altra, i no va poder fer el batxiller, va tenir que arribar a algun tipus d'acord amb la gent d'aquella època, no? Com se fa en èpoques de guerra i de més, no? Mon pare, bàsicament, fonamentalment, el que més m'ha deixat és l'amor per la vida. El més important per a mi. Estimar-se la vida per damunt de tot. Per parlar de l'amor com parlava ell, se necessita estimar-se molt la vida. La poesia del iaio sempre està molt marcada a la mort. Sí, però cal dir també que no és només el problema de la filla que va faltar, sinó la postguerra, la fam, la dictadura, la repressió, i l'anècdota dels afusellaments que se sentien des de Butxarot, que en el silenci de la nit se sentien unes descàrregues
I clar, la gent deia, avui han sigut ser els tirs de gràcia, que es veien en paterna. Això és el que me va contar ell. Lo de la filla potser sigui el més important. Però tot comença en el tema de la postguerra, l'obsessió per l'amor. Jo tinc una mort petita i és d'allò meu el més meu, molt més meu que la vida, amb mi bo i amb mi sembla. Una matinada vaig arribar a casa, feia molt de fred a les hores per València, i mentre jo allò a l'abric, la meva filleta estava al bressol. Estava normal, quieta, dormideta. Al llevar-me l'abric em vaig voltar i la vaig veure blanca com els alceps, com el guix. S'havia mort. Així tan senzillament com ho conte, va córrer allò. I aleshores va haver un gran escàndol per casa. I va arribar una dona, encara em sembla que la veig, alta, prima, amb un mocador al cap, un mocador gris, que va dir, fill meu, em va dir, no plores, digues a mi, benvingut sigues mal si vens a soles. Del corral i del carrer, de la llimera i la... El meu avi tenia un vincle molt fort amb la ciutat de València. Ell va treballar i viure així molts anys. I també això el va inspirar per a escriure molts dels seus poemes. Ma mare té molts records d'aquells anys. El iaio i la iaia es van conèixer a València després de la guerra, no? Sí, treballava al diari i feia entrevistes, feia coses, i va entrevistar-la en una cavalcada de flors. I després resulta... Però ella anava disfressada de pallasso, no es varen situar, i després a l'Ajuntament de València Tabuelo es va enamorar perdidament d'ella. Fou increïble tot el que han viscut així. Tota nua, nua i alta dins la cambra, s'alegraven els teus pits caderneres. Saps què? Em sembla curiós que hi ha molta gent que realment no coneix la seva faceta com a periodista. I va estar molts anys treballant com a periodista. Mon pare era un gran periodista. Ell treballava tots els dies de la setmana. Treballava durant la setmana a les províncies, que els diaris no funcionen ara igual, i després el dilluns era la hoja de lunes, crec que es deia. Feu successos, crítica cinematogràfica, anava a veure en versió original i anava en la iaia. Que interessant. Estigué viatjant, conegué un munt de gent i després... On va estar? Estigué a París, a Londres, a Frankfurt, al Sàhara. Era una persona que no parava en torreta. Ell necessitava escriure. Era com treure tot el que tenia dins. Ell escrivia perquè, d'alguna manera, per la passió d'escriure, no? I perquè necessitava escriure. I, per tant, quan tornava del diari a altes hores de la nit, moltes vegades posava a escriure poemes, no? Independentment que això s'anés a publicar o no, vull dir, això és anecdòtic. Me n'he adonat que realment llegint els seus versos anomena molt Ausiàs Marc, no? Fa referència a ell d'alguna manera. Sí, jo creia que eren amics, estaven tot el dia parlant, sí, estaven Fuster, Vicent Ventura, crec que Sánchez també. I tant és així que varen encomanar un treball a l'escola, doncs l'Ines tindria 9 o 10 anys, sobre el gòtic valencià. Agarrar mon pare i de la mà em va recórrer. Anàrem per tota València, em parlar de tot, tots els monuments, i en això ja era molt menuda. Estava molt, molt cansada, i arribarem així a la catedral i em diu, mira, total que em quedé mirant, dic, què? Diu, ahí està soterrado Ausiàs Marc. Comenci a plorar. Dic, i damunt li ha mort el seu amic i ja no podia més. Ausiàs Marc és el gran referent de tota la poesia catalana. En el cas d'Estellés no és que limite, és que escriu molts poemes tractant de dir coses que més o menys diria, pensa ell, diria Ausiàs Marc si visquera en l'actualitat. Oh, clar país, que ara et volen obscur,
Jo, la primera vegada que vaig sentir uns versos de Vicent Andrés Estellés, vaig tindre la fortuna de sentir-los recitats per ell mateixa, no? I va ser en el lloc més impensat, en la Facultat d'Econòmiques, que en aquell moment era un niu de rojos i que era la facultat més activa en la resistència al franquisme i tal, no? Franco ja havia mort. Després de parlar una sèrie de persones, de coses molt solemnes i tal, va eixir ton pare, Vicent, i recitar uns versos, no? I me'n recordo que em causaren una impressió molt forta, perquè jo en aquella època també escrivia poesia, poca i discontínuament, però n'escrivia, no? Em va impressionar la força que tenia aquells versos i això que no era un rapsoda. És que fou un símbol. Sí, és veritat. La gent va respondre i Sí, ho va ser. Ho és encara. Quan caminàvem per la desobediència, quan tu i jo teníem son i revés, quan sobreviure forma part de l'essència, a la meva terra hi ha una pluja d'estels. Quan caminàvem pels carrers de València, quan tu i jo teníem son i revés, hi ha poemes d'amor. Bueno, va ser el moment del boom Estellés. La sorpresa de trobar que podia haver un gran poeta per així, en aquestes latituds, i un poeta de molta publicació i un poeta que arribava. Jo penso que l'esclat del fenomen Estellés allí va tindre molt a veure gràcies a que començar una editorial que és 3 i 4 a funcionar al País Valencià i gràcies a un gran coneixedor de la literatura i a un gran escriptor que és Joan Fuster. Quan entre ell i Eliseu Climent, sobretot Eliseu Climent, decidís publicar l'obra, la poesia completa d'Estellés, Fuster fa el pròleg. Jo penso que aquest pròleg, junt amb el primer volum de la poesia completa d'Estellés, signifiquen el gran descobriment de la poesia d'Estellés. Saps que no vull glòria ni riqueses, no vull cartes de promeses enfonsades en el mar, que no vull palaus ni vull princeses, no vull plors ni vull tristeses, comencem a caminar. Edita 4 llibres l'any 71 perquè comença l'obra completa l'any 72, perquè li dona l'aval Sanchis, Guarner i Fuster, diguem-ne, com a crítics. Comença l'edició de 3 i 4, amb la difusió que això implica, i per tant tot plegat és un conjunt d'elements que el fan passar del poeta de la postguerra valenciana a ser el poeta nacional dels valencians. Quan caminàvem per la desobediència, quan tu i jo teníem son i revés. Allarga el teu poble. Tu seràs la paraula viva i amarga. Ja no existiran les paraules, sinó l'home assumint la pena del seu poble, i és un silenci. Hay que recordar que aquell era el moment de la gran reivindicació de la llibertat, amnistia i estatut d'autonomia. Acabar en la dictadura era que isqueren els presos de les presons i s'acabaren la repressió i que obrirem un autogovern, aconseguir un autogovern per als valencians. I això, Estellés, això necessitava d'alguna manera figures, però és que les va trobar, i de molt de nivell. Fuster, Estellés, Sanchis, Guarner, podrien ser la tripleta d'intel·lectuals en projecció cívica d'aquell moment. Estem parlant d'una època en què el públic d'aquesta classe de poemes era molt jove i, per tant, era molt fàcil entrar-li en forma de cançó, perquè la major part de la gent que en aquell moment era políticament activa no llegia poesia o llegia molt poca, però una cançó li entrava amb moltíssima facilitat, perquè una cançó senzillament és un poema en major intensitat emotiva. M'aclame a tu, mare de terra sol, arrapa els teus genolls amb ungles brutes, invoca un homo secreta consigna. Ovidi Montllor era un gran amic, fou un gran amic de Vicent Andrés Estellés,
Ovidi Montllor, un magnífic cantant, un magnífic lector de poesia, per altra banda, sobretot lector en públic, jo penso que va contribuir de manera important a divulgar a nivell popular l'obra de Vicent Andrés Tellers. Els seus recitats de poemes d'Estellers continuen sent insuperables. Va ser Ovidi el primer que va gravar poemes de ton pare, Carmina, o va ser un altre conjunt o una altra persona? N'hi havia molta gent en aquest moment. Després han desaparegut, uns altres han faltat, però fou un moviment molt fort, clar, quedes perplexa de veure i tots reciten a Sobirans la d'un poble, ara es m'aclama tu, però és que la gent jove també la fa seua. Vas als instituts i no saben què és Estellers, però van recitar-la. Sí. I Obrint Pas ha fet molt. Pense que ha arribat l'hora del teu cant a València. Temies el moment. Confessa-ho. Temies el moment del teu cant a València. La volies cantar sense solemnitat, sense mediterrani, sense grecs ni llatins. Ha sigut i la gent no se n'adona que està sentint poesia. No, clar, perquè pensa que és una cançó i ja està, no? Sí, però jo estic sentint el que això és de mon pare i que és... La vida és tancar els ulls, tornar a riure, cridar al vent, sentir-nos lliures. La vida és desitjar, tornar a néixer, correr tot el sol, sentir-te créixer. La vida és el fred, tallant les canes, si una llàgrima encendia les galtes. La vida és entendre, cridar, aprendre a viure. La vida sense tu. La ràbia és un component molt important de la poesia d'aquella època perquè Vicent Andrés Estellers tingué la gràcia o desgràcia de viure sobretot en els anys del franquisme, no? I si llitges els poetes d'aquesta època hi ha una sonoritat molt paral·lela. Per què? Perquè estan corpresos, estan atrapats. I gaudir de la vida. I gaudir de la vida. Gaudir de la vida. Però això ja és més de Vicent, crec jo, eh? O sigui, vull dir, trobo que el registre sensual i el registre emotiu i el registre festiu i en altres poetes no està perquè, entre altres coses, perquè no són valencians. Tu, Isabel, has fet alguna cosa del teu avi, no? Sí, he fet alguna ruta relacionada amb ell, per València, per Burxassot, i també vaig participar en l'obra de teatre Poseu més ulleres. En Pep Tossar? En Pep Tossar. El carrer on vivia, però el poble on visqué, les mans de la gent passaven de rosa i de paper. La cosa que més estime és el fet de viure en plenitud. Cada moment que m'acoste a aquesta visió plena, plenària de la vida, és un moment inesborrable per a mi. Perquè jo, que he cantat la mort, que he cantat la mort de la guerra i que he cantat els morts indefensos de la postguerra, jo estime molt la vida. Jo calculo que tus pares vindrien així sobre l'any 1980, no? Sí. Més o menys. Tot això fou l'embolic de les senyeres i del català i el valencià i tot això. I ficaren una bomba, feren un monument a Burxassot, ficaren una bomba, no es feu càrrec en aquest moment l'Ajuntament, i la veritat, pintades, cridades, i així es van trobar com a casa, en família, és una relació molt tranquil·la, es troben a gust. Sí, ell ho ha dit alguna vegada, en alguna ocasió, que així troba la pau que buscava i que necessitava en aquell moment. Què vos passa, què vos passa, què vos passa, valencians? El nostre país vol viure sense perdre la identitat. Había una mezcla de elementos del franquisme que seguien ahí. Es que el franquisme no va desaparèixer de la nit al matí, que va morir Franco, van votar, hi va haver uns elements del franquisme de l'extrema dreta, de més de l'extrema dreta organitzada en els seus propis grups i tal, i de tot aquest moviment que va generar la dreta valenciana perquè va agafar autèntic pànic al nou moviment democràtic, que se li anara de les mans i que això es convertirà en una cosa ja que ells no pogueren controlar,
i es va generar una dinàmica molt bèstia a partir d'elements molt viscerals i molt sentimentals, la bandera, la llengua, en fi, totes aquestes qüestions que sempre generen actituds irracionals. Passa, què vos passa, valencians? El nostre país vol viure sense perdre. Estellers, Sanchis Guarner, Fuster, representaven la cultura, representaven el país, representaven la idea de modernització i ells no volien ni volen això. Va haver una virulència enorme contra aquestes tres figures per part dels elements del franquisme i dels sectors més conservadors de la societat valenciana. Hi hagué una caceria per part de la ultradreta a tot aquell que sustentarà opinions diferents a les que ells volien establir. El que han estat tractant és de destruir la idea de poble, la idea de país, fer el possible per a que els valencians perdin la seva identitat. Ara anem a veure una persona entranyable per a nosaltres, molt amiga de mon pare i de ma mare, Didim Puig. És una persona en la que m'he criat i la veritat representa perfectament el poble. És Benimodo. Sí que estarà. Sí que està. Bon dia, senyora. Hola, bon dia. Com estem? Molt bé, i vosaltres? Què? Ja fa temps que no mos hem vist. Ens convides a passar? Ens convides a passar? Sí, home, no faltava més. Passeu cap a dins. Enteneu-vos. Tu vas conèixer a Estellers, el vas conèixer, en realitat no el vas conèixer a València. No, jo vaig... Estant a París, no? El primer que vaig llegir d'Estellers va ser traduït al francès. Aleshores li vaig telefonar a ma mare dient-me que me buscara un llibre d'un tal Estellers i que me l'enviara a París. I ma mare me va buscar 2 llibres i me'ls va enviar. I allí vaig conèixer Estellers. I després personalment ja el vas conèixer? Perquè quan vaig vindre així no m'ho vaig pensar i me'n vaig anar a buscar-lo a Burxessot en la revista francesa. I gràcies a tu se'n vingué a viure així. Conta l'anècdota. L'anècdota és un poc trista perquè ells es van morir. Ells sempre diuen que tenien que vindre. Ell, l'Armengol, l'Ovidi, tota la colla que havien de vindre a fer una paella a Benimodo. Però no arribava mai. Per fi, un dia es va morir ma mare i ell va vindre a l'enterro. Com entonces en Benimodo, els enterros, quan era soci de la música, anava tota la banda darrere, i ell, en els enterros, era el seu punt dèbil, doncs, un enterro on havia tot el poble, la música i tot això, va dir, així vinc jo a viure i així me moriré, i això va ser. Va vindre així, i justament havia, així en el carrer, una casa que se venia i doncs la van comprar ells. I estava Virgili, de soterraor, i ell volia... Ah, sí, tenia un soterraor que se deia Virgili, nada menos com el poeta clàssic, doncs tu veuràs. Era una època fantàstica, la transició, tu saps. Tots els dies mos alçàvem per canviar el món. Mos fixàvem sense haver canviat res, però era una il·lusió que per què. Molta por, també, ojo, molta por, també. Tots teníem por, no? Ningú que es faci el valent que tots teníem por, jo la primera. Però s'havien de fer les coses i se feien en porros sense... S'havia de fer i se feia. Va ser molta por, molta il·lusió i després no ha sigut una transició model, com volen dir, ni molt menys. Per a mi, Vicent Andrés Estellers significa conèixer una personalitat en vida, un poeta en vida, un poeta, el poeta més gran que tenim en el País Valencià, i tindre la sort de conèixer-lo, parlar amb ell, veure-lo tots els dies, és molt gran, és important, és la veritat. Esta és la casa de Benimodo on varen viure mos pares i on ara vivim nosaltres. Jo vivia sols a València i una nit em va fer molt de mal la cama. Hi havia un trombo aturat ahir a mitja cama i allò de cert és que vaig passar tota la nit assegut al meu modest despatx. I la dona em va posar una posta a planxar al silló. I li vaig dir que per favor em dugués una llibreta, un parell de llibretes. I em va portar un parell de llibretes. I aleshores vaig escriure en aquelles llibretes, que encara conservo per casa,
el meu poema de Coral Romput. És un llibre magnífic. Queixa borbotons. I ja presenta el tema de les malalties que va patir ell al llarg de la seva vida, que evidentment és una qüestió que sempre està present també en la seva obra. Sí, però també la ironia. Està contant-lo i està somrient al mateix temps. Al mateix temps, efectivament, sí. Fuster me'ls envia. Són bons amics. Venen de Sueca, cansats i rendits. Es diu la portera. Són 3 i repic. Truquen a la porta les 10 de la nit. Barbes de ben segles la pols del camí. Es moquen correctament amb peix de conill. Passeu, bons germans. Gràcies, m'han dit. Estellés jo el vaig conèixer en el 70 i pico i ens va fer una presentació per una exposició que fèrem en Palma el grup Boixeros Armengol d'entonces, era en el 73. El conèixer-lo a ell va ser un halago, no? El tindre-lo a ell i que en certa forma recolzara el que estàvem fent i que li agradara. I després, ja quan va vindre a Benimodo, que ningú s'esperava que poguera vindre a Benimodo, entablàrem una amistat molt cordial i molt fecunda, no? Vaig introduir el seu retrat al voltant d'un tomacar, d'un pemintonar, dels elements estos que jo en un principi havia agarrat com a elements eròtics que d'ell li semblaven molt, i inclús ell ho va veure quan encara hi venia a ser l'estudi i xerràvem, o sigui que estava entusiasmat en la sèrie que li vaig dedicar. Jo tinc una mort petita, meu i meua només. Jo tinc una mort petita que treu els peus a bolquers. Només tinc la meva mort i no necessito més. Ella és la meva ama i és l'ama del corral del carrer, del llibret i la parra i el flor del taronxer. Són els versos més simples i més sentits que he escrit en la meva llarga vida, massa llarga vida, i la meva massa extensa obra. En un principi, ell sempre s'havia queixat, o feia molts anys que estava queixant-se, i sobretot de les cames, i a voltes un pensava, ui, que exagerat que és Vicent, però no era exagerat en absolut, i la prova és, la mostra és que va morir jove. Va morir jove, 69 anys, no? S'ha mort Vicent Andrés Estellés. S'ha mort el poeta... Siempre es un par de cançons, ja que vostès eren tan amables. No estic massa en condicions de cantar. Intentarem cantar-ho, m'aclame a tu. M'aclame a tu, mare de terra sol. Arrapa els teus genolls amb ungles brutes. Invoca un homo secret a consigo. Mare de pols, segresta l'esperança. Mentre el gran foc o la ferocitat. Segueix camins, segueix foscos camins. M'agafa tu os que m'és estimat i canta el jorn del matí limitat. El clar camí, el pregón idiot, un alfabet fosforescent de pes, un alfabet sempre amb la clau al pany, el net destí va sentir sempre a la nit il·luminant en tec un vell futur, una augusta... Vaig anar a l'enterrament, clar. Va ser molt impactant perquè, clar, reproduïa l'escena d'aquell testament vital on diem Durant pel carrer de Bisbe Muñoz avall i tot això, no? I era, en fi, la seva fantasia sobre el moment de la mort, que en realitat era una manera d'agafar-se a la vida, que l'Estellés, quan se retrata ell mateix mort, està viu, fins i tot dins del taüt. Per això diu, poseu-me les ulleres. I clar, era una impressió enorme perquè el que ell havia estat vaticinant i poetitzant molts anys, allà es produïa.
Josep, el que fou una gran idea fou tota la història del sopar. Com va néixer això? Això va néixer fa uns 8 anys, perquè jo anava pegant-li voltes per a fer una festa que cohesionara d'una manera identitària i cultural totes les terres que parlen la nostra llengua, el nostre àmbit lingüístic. I aleshores vaig decidir que fora la festa Estellers. La festa començà el 4 d'octubre, el 4 de setembre, la data de naixement, al Xinet, que és el meu poble, de l'any 2010. Portem 8 edicions. I el segon poble va ser Benimodo. I aquest mateix any, de 2010, se feren ja 30 festes d'Estellers. I la gent jove, la resposta ha sigut increïble de la gent jove. Sí, perquè jo en principi dubtava si una festa en què se llegia poesia, això atrauria la gent, però sí que atrau la gent. De fet, és a dir, enguany, per exemple, n'hi ha una 60ena de pobles. L'any passat se va celebrar també, per primera vegada, en Palma de Mallorca, Barcelona i València el mateix dia. Sota el nord sempre tens el mar al costat i quan fa sol ens esperen a taula parada en algun lloc i tenim el camp emboirat pel concert de la nit. Penseu que s'ha celebrat a Múnich, a La Paz, a Irlanda, a Brussel·les, a Xile, també se va celebrar a Ottawa i a Nova York. La festa em pense que és molt clar que naix amb un esperit de perdurabilitat. Sí, perquè jo crec que un dels problemes dels valencians és sempre la perseverança, és a dir, l'insistir, el continuar. La idea era crear una tradició festiva. I és una festa molt humil perquè pot participar qualsevol, agarres un entrepà i... No, exacte, tampoc és una cosa elitista, sinó que és una cosa popular, efectivament. Mon pare ha sigut un gran escriptor al País Valencià, però no ha sigut en passat, és en present i és en futur. Veig ara els xiques a través de les cançons i de les escoles estudiant, parlant d'Estellers, com una persona d'ara, com si estiguera viu, si ell està viu encara. Té moltes funcions la figura d'Estellers ara. En primer lloc, la de clàssic. Però, a part d'això, Estellers continua viu. Els sopars Estellers són un... Sembla com si estiguera ell per allà, que li agradava això, el veïnat. Sempre parlava del veïnat, no? És molt de carrer. A part d'això, després, diguem-ne, l'obra és l'obra de l'artista, i l'obra de l'artista és el que queda, vull dir, perquè l'home mor, però l'obra queda. I, per tant, l'obra d'alguna manera pren una dimensió autònoma ja quan està feta i quan és reconeguda per la vàlua que té i queda ja per a sempre. Per tant, parlem d'Estellers, però no avui, és que continuarem parlant d'Estellers. D'ací els anys que siga, no? Perquè és una obra viva. Vicent Andrés Estellers té una ruta a Burxassot que fan moltes persones, sovint alumnes de secundària. Per a nosaltres és una tasca molt important el fet de difondre el llegat del nostre avi, per a que no s'apagui la seva veu. El poema Assumiràs la veu d'un poble jo penso que sempre ha sigut un símbol tant en el seu moment per a tota aquella generació com ara mateixa per a vosaltres, que sou el futur, i òbviament ell va tindre que lluitar moltíssim per arribar fins on va arribar. I això, a pesar dels entrebancs i tot el que va patir, que li costarà la feina, sempre ha sigut una figura molt compromesa, la veritat molt combatent, i a través dels seus poemes vosaltres sou el futur. Assumiràs la veu d'un poble, i serà la veu del teu poble, i seràs per sempre poble. Tu seràs la paraula viva i amarga. No hi havia a València dos amants com nosaltres. Feroçment ens amaven des del matí a la nit. I tindràs fam, i tindràs set. No podràs escriure els poemes i callaràs tota la nit mentre dormen les teues gents. No t'han parit per a dormir, et pariren per a vetllar en la llarga nit del teu poble. I patiràs, i esperaràs, i aniràs sempre entre la pols. Et seguirà una polseguera. I rodolem per terra entre abraços i besos.
Seràs la clau que obre tots els panys. Seràs la llum il·limitada. Seràs l'ocell i seràs la bandera, l'himne fecund del retorn de la pàtria, tros esquinçat de l'emblema que puja. I tu sols estaràs despert, i tu estaràs despert per tots. M'obliden de la televisió. D'acord.